Després també us porto piel de foto. Primer número també es presenta en aquest festival Tràfic i doncs, en aquest cas és una revista editada aquí a Barcelona. Sí. També vol donar visibilitat a aquests nous valors de la fotografia documental. I si us esteu preguntant... Jo anava a preguntar què és això que aquest senyor té a la cara. Perquè no sé si ara podeu veure la portada des de casa. Què és això, Júlia? No pateixis, perquè aquest home és un damnificat d'una lluita de taronges. Ah, quin susto, de veritat, perquè pensava que era una altra cosa bastant menys agradable. És molt inquietant, però són taronges. D'acord.